Per mi, sens dubte, és una de les escenes més fortes, més potents, és una de les escenes més mítiques de les tres temporades i gairebé els 600 capítols de Com si fos ahir. I per mi és un honor, sense més dilació, sense fer-ho més llarg, saludar a la protagonista o a un dels protagonistes d'aquesta sèrie, que és la nostra estimada actriu, una de les més importants del nostre país també, que dona vida a la Joana. Avui ens acompanya la Marta Angelat. Marta, benvinguda. Què tal? Com estàs? Hola, bona tarda. Gràcies, per totes les parauletes que m'has dedicat. Doncs encara me'n queden unes quantes, Marta, no, però... No, realment, jo ara feia... No l'havia vist des de que va passar l'escena aquesta, no? Però, ostres, enganxava, eh? Et quedava... Ara ja m'hagués quedat aquí mirant... Que si enganxava, Marta, escolta'm, jo sempre dic que a TV3 s'han fet moltes sèries, molts de culebrots al migdia, i totes aquestes sèries, la que més o la que menys, han deixat frases per a la història, com per exemple recordo a Nissaga de Poder, quan estaven a punt de cometre un assassinat a la protagonista de la sèrie, que li deia al seu fill, vols el coixí, vols el coixí, però sens dubte l'última frase mítica d'aquestes que forma part de l'imaginari col·lectiu és t'has follat a la dona del teu fill mort. Sí. Marta, escolta'm, primer que res, moltes gràcies per estar aquí, de veritat, a nosaltres ens feia moltíssima il·lusió comptar amb tu, ho deia, més enllà del personatge de la Joana, que ens fa vibrar i ens fa feliços a tots cada dia, des del primer capítol d'aquest Com si fos ahir, també ets una de les actrius més importants i més prolífiques de Catalunya, així que moltes gràcies. I si et a sembla, vosaltres. Si et sembla, comencem, Marta, de veritat, un plaer tenir-te aquí, pel principi. Perquè, no sé, això, com recordes el primer, el segon capítol de Com si fos ahir i tota la evolució que ha fet el teu personatge fins a arribar ja quasi a aquests 600 capítols? Home, el començament era molt dramàtic, perquè, clar, començàvem al cementiri amb l'enterrament del fill, no? Que, casualment, recordeu Estació d'Enllaç? I tant. De fa molts anys. Doncs allà també començava la sèrie que se'ns havia mort el fill en un accident de moto, amb els Sales. I, clar, quan vaig començar aquesta i també es moria el fill, dic, noi, escolta, se la saben tota, no me'n poden a mi donar una altra cosa una mica més animada. Però, bueno, no, era així la cosa, no? Vull dir que va ser un començament molt dramàtic. Sí, sí. I... jo no, o sigui, nosaltres no ho sabíem el que passaria, eh? Nosaltres, els actors, no sabíem que el Vicenç s'enamoraria de l'Helena i tindrien una història. Tot això no ho vam saber fins quasi bé quan ho vam rodar. O sigui, perquè és una tàctica que tenen els guionistes de que jo l'entenc a mitges, eh? Per una banda l'entenc, però per una altra penso que, ostres, si nosaltres ho sabéssim, hi ha coses que potser les faríem diferents, però potser és això el que no volen els realitzadors. Clar, per què utilitzen aquesta tàctica o aquesta manera de treballar? Que també ens han comentat molts companys teus, Marta, que no sabeu més enllà de 15 dies per davant. De 15 dies, que és el que ens donen els guions, sí, sí. Bueno, perquè diuen que si ja sabem, anticipem. Però de cara a vosaltres, a mantindre la emoció del vostre personatge o de cara a que, o sigui, fora de la sèrie a l'exterior, pugueu fer spoilers? No. Ah, bueno, no, no crec que sigui per allò dels spoilers. Potser també, eh? No hi havia pensat, però és possible que sí, perquè, clar, som molta gent i ja sabem que les coses, pues, són fàcils de dir. Vull dir que això també podria ser, eh? Això també podria ser. Però, clar, però hi ha també moments que com a actor, bueno, com a actriu, sí, sí que t'agradaria tenir una mica més d'informació, no? Però, bueno, és així, funciona així la cosa. El meu realitzador, que també està... Ell apareix al final del programa, però tot el programa no se'l perd perquè, de fet, ell el fa possible i em deia, també perquè no es contamine l'actor, no? Perquè no us condicione, possiblement, per això. Sí, sí, això sí, pot ser. Però a vegades et passa que... passarà una cosa que tu ja sabies que com a personatge i, en canvi, com a actor no la saps. M'entens? O sigui, per exemple, el Vicenç no sabia que es liaria amb l'Helena. Però el personatge del Vicenç ja sentia coses per l'Helena. I, en canvi, ell com a actor això no ho sabia. És un exemple, eh? Mhm.
Queda claríssim, Marta, queda claríssim. Escolta'm, ara hem parlat de les dues coses més fortes, l'inici de la sèrie, que només comença a ser mort un fill en un accident de trànsit, després també el teu marit s'embolica amb la Nora, amb la jove d'aquest fill mort, però t'han passat moltes més coses, no a tu, sí, sinó al teu personatge. Sí, no, i com a personatge després també va adquirir, jo crec, una mica de sentit de l'humor davant de la vida. O sigui, una mica tenia bastantes coses una mica sarcàstiques, no? Vull dir, que no es va quedar enfonsada del tot ella amb tot el que li va passar. No, perquè jo crec que la Joana precisament és una dona que té les coses molt clares, que és molt forta, però jo m'he fet avui un llistat, Marta, de que ocupa bastant de coses xungues que li han passat, perquè després també van voler fer fora del seu pis de tota la vida la Joana. Sí. Es va haver, després també ha patit robatoris darrerament que li han generat efectes posttraumàtics. Sí, el sí. Seu fill s'ha contagiat de VIH. Sí, i a noi, sobre, sí. A la tercera edat s'enamora d'una dona després de tindre una vida, diguem, entre cometes, totalment heterosexual. Bueno, però això diguéssim que no és un... Això és el menys dramàtic, no? No, o sigui... això, mira, com a telespectador, jo ho agraeixo a tot l'equip perquè és un aspecte, un tema social, gràcies per tractar-lo, que necessari. Sí, i a més molt real i molt freqüent també, no? No tan dit, potser es fa més del que es diu que es fa, però està molt bé que hagi sortit això, sí, sí, estic d'acord. Què representa? Ah, i el de la pistola, això me'n recordo. Després del robatori, la Joana li demana ajuda al Manel, al seu net, i aquesta ajuda se li acaba girant en contra perquè aquell món, el moment pistola que l'electrocuta també, tots el tenim al cap. Allò de, jo deia, però això com ho farem, Déu meu? Però bueno, després tot el que et sembla que no pot ser, no? Tot acaba sent. Mira, ara estem veient aquest moment. Mira, Marta, ara estem veient justament aquest moment. Sí. Que aquí el pobre Manel va tapar la Joana i la Joana reacciona... Ah, pom, se li tira a sobre. Sí. Joana, li anava a preguntar a la Marta pel personatge de la Joana, però sobretot, Marta, tu com a actriu, què significa per tu ser l'altaveu de temes com el que estàvem parlant, d'una relació homosexual a la tercera edat com la que tenen la Joana i la Paz a la sèrie? Com es viu com a actriu fer aquesta denúncia de molts temes que segueixen afectant a la nostra societat? Bé, es viu estupendament, o sigui, jo trobo, perquè a mi són temes... A mi el que més m'agrada és fer coses contemporànies, no? O sigui, i clar, en aquest sentit, la novel·la doncs ho és molt, perquè toca molts temes d'ara, i poder donar veu a això doncs sempre està bé. A mi m'agrada, em resulta superpositiu, vull dir que estic contenta amb això, sí, sí. Que bé, el que no ens resulta a nosaltres tan positiu, Marta, perquè no volem que marxi mai el personatge de la Joana de la sèrie, és aquest suposat o aquesta possible aventura de camp de treball, ja no sé si a Etiòpia, a Kathmandú, Nepal... Escolta, bueno, això sí que... Jo no hauria, potser no hauria de dir-ho. Segurament me n'aniré a un camp de treball, però d'aquest camp de treball tornaré. Això sí que us ho dic. D'aquest camp de treball tornaré. I suposo que això també tindrà conseqüències en la relació amb la Paz. Això ja no t'ho puc dir perquè ja no ho sé. Ja el que he dit, el millor em renyen, eh? El que he dit, el millor em renyen, però... No, doncs escolta, no t'apretem més perquè ha sigut molt generosa dient-nos que sí que aquest interès del camp de treball és un interès totalment real. Però si vosaltres, també us dic, si vosaltres veieu que la Joana en un moment donat surt menys, reclameu-la. Home, Marta, dona-ho per supressat. Tu que ets una dona que està connectada a les xarxes socials, que per exemple la Marta Angelat la podeu trobar a Twitter, nosaltres per allà sempre estem fent soroll, i ja et dic jo que no és una possibilitat que la Joana desaparega de com si fos ahir. Paraula. Me n'alegro molt que diguis això. Paraula. Sí, mira, doncs a Twitter me'n vaig obrir el compte ara al confinament, eh? Perquè molt, m'agrada molt. O sigui, de repent, a veure, no, hi ha dies que només m'ho miro una mica i ja està, no? Vull dir, no estic constantment, però m'agrada perquè trobo que et connecta, estàs al mig de moltes coses sense ser-hi, no? A mi m'agrada. Mira, precisament, Marta, parlant de connectar, tu ara has fet al·lusió en diverses ocasions durant l'entrevista al personatge del Vicenç,
I nosaltres avui, ja que nosaltres, ja que tu, en aquest cas, t'has volgut connectar amb nosaltres, ja has tingut la deferència de concedir-nos aquests minutets amb tu, nosaltres també et volem connectar amb altres persones que elles ho desitgen. Així que jo ara desapareixo i estigues molt atenta, ulls ben oberts, orelles ben parades, perquè aquests missatges, que no sé si t'esperes o no, són per tu. Atenció, Marta. Ai, a veure. Salutacions a la meva Joana preferida. Dir-te que ja ho saps, que és un plaer immens per mi haver topat amb tu per fer aquesta primera meva experiència en una telenovela, i que m'ho passo molt bé i que és un gust i que és fantàstic. I també dir-te que ja he fet la carta al Pare Nadal i que li he demanat que aquesta relació de ficció com a parella i la relació real com a amistat no s'acabés mai. Molta força, molts petons, moltes abraçades. Amb tapaboques. Fins ara, preciosa. Hola, Joana. Sóc el Vicenç, des de París. Sí, aquest és el meu apartament. D'acord? Està prou bé. Sí, París és molt assequible a les pensions dels jubilats catalans. Pots tenir una vida molt digna, més que digna i tot, diria. Res, dir-te que m'agradaria molt saber de vosaltres, que fa temps que no m'escriviu, no m'envieu whatsapps, no em dieu res, i res, que us enyoro molt, que tinc ganes de veure-us, a veure si podem coincidir alguna vegada. D'acord? Marta, res, això no és cap apartament. Això és un camerino del Teatre Nacional, jo estic a punt d'estrenar. M'han dit que t'envia un missatge i no hi ha res que em faci més feliç que enviar-te un missatge, perquè tinc l'oportunitat de dir-te que et mereixes tots els èxits, tota la felicitat, i que et desitjo el millor per sempre. I com que jo també en desitjo coses bones per mi, doncs el que desitjo és que tornem a coincidir ben aviat, que sigui als escenaris o als platós, però que coincidim, que quan fem de matrimoni que es baralla és molt, molt, molt divertit. Molts petons, molts èxits, molta sort, te la mereixes. Gràcies, avui. Els grans Anna Güell i Manel Barceló i Anna Güell. Les meves parelles. Marta, no, et cedeixo la paraula totalment a tu, que els has de dir. Home, que moltes gràcies, que m'ho he passat. A més, amb el Manel ja veníem de fer una funció que també fèiem de matrimoni, que era Vilafranca, que ja vam tenir una connexió molt forta i va ser una funció molt especial en molts sentits. I tornar a coincidir com si fos ahir, doncs va ser molt bé. I amb el Manel hi ha una compenetració total. M'ho passo molt bé treballant amb ell i li agraeixo totes les paraules d'escalf i d'ànims que m'ha donat, i a l'Anna exactament igual. És una companya estupenda i que li agraeixo molt tot el que ha dit i que estic molt contenta de treballar amb ells. Doncs, Marta, espera't, perquè això no s'acaba aquí. Tinc una altra sorpresa per a tu, però és que hi ha moltes persones que han volgut aprofitar la vinentesa per dirigir-te unes paraules. Així que anem a per la segona. Vinga. Hola, Marta. El Jaume m'ha donat l'oportunitat de poder-te dir coses i primer vaig pensar, però què li dic a Marta Angelat? I després pensar, sí, li dic que em sento una privilegiada per poder treballar juntes i per haver-te conegut, per haver xerrat, perquè ets supergenerosa en escena. I res, només això, donar-te les gràcies i dir-te que és un plaer treballar amb tu i que no podia tenir una millor sogra. Un petó molt fort, guapa. Bueno, escolta, bueno, no em posis més perquè acabaré, que me caerà la lagrimita, No, tampoc no, amb l'Ester no he tingut Marta, ocasió de treballar tant, però m'encanta com és i li agraeixo moltíssim tot el que diu. Jo treballo molt a gust també amb ella, les ocasions que he tingut, que de moment són poques. No, la veritat és que no, la intenció no és la llàgrima o no, simplement fem nosaltres d'element vehiculador, de missatgers. I aquí també teníem a la gran Ester Cort, que de fet vam començar amb ella aquest programa i és un plaer tenir-la a prop, perquè ja no com a actriu, sinó com a persona encantadora, suposo que coincideixes amb ella. I tant. Doncs, escolta'm, abans d'acabar i abans d'acomiadar-te, més enllà de com si fos ahir,
ho deia al principi, ets una de les actrius més prolífiques del nostre país i vull que parlem d'una de les últimes coses que has fet. No sé si n'hi ha d'altres, així que avui que et tenim aquí aprofitem per a que ens ho expliques tu mateixa, però hem de parlar també de Vides de gos, que no només està escrita per tu, sinó que també li dones tu mateixa, li poses tu mateixa veu. Explica'ns una mica en quins projectes et trobes treballant. Bueno, això ho hem tingut que parar pel confinament, perquè això és una cosa molt especial, que jo escric de tota la vida. El que passa que de manera privada i mai ho havia donat a conèixer ni res. Però poc a poc i mica en mica vaig anar elaborant aquests relats, escrivint, i de sobte un dia doncs, vaig dir, i per què no llegir-los jo mateixa? Jo que m'he passat la vida llegint textos d'altra gent. I justament amb l'Anna, un dia li vaig comentar, en una de les pauses del rodatge, amb l'Anna Güell, i ella em va animar. Li vaig passar el text i em va animar. Em va dir que estava molt bé, que tal, que qual. I aleshores doncs, vaig posar unes músiques, la meva filla, que és il·lustradora, va fer unes il·lustracions i vam fer un espectacle de prova en el local de l'Anna, a Quarts Teatre. Vam convidar 40 persones o 50 i bueno, va anar superbé, va agradar molt i vam dir, val, doncs vinga, i vam fer bolos, i vam fer, doncs, hem fet 7 o 8 bolos o 9, però ho hem hagut de parar perquè això és una cosa que requereix distància molt curta amb l'espectador i molt poca gent. Proximitat total, no? Proximitat total, perquè jo estic quieta llegint en una taula. I ja ho tornaré a fer, això jo és una de les coses que tinc ganes de fer, però hem d'esperar a poder-ho fer en el format que requereix, perquè em van proposar de fer-ho amb el públic a la platea, però vaig dir no, perquè no, això ha de ser una cosa propera, saps? Doncs Marta, esperarem el retorn de Vides de gos i mentrestant et seguirem cada dia tots els capítols on apareix la Joana a Com si fos ahir.